El passat mes de desembre es va celebrar la primera edició de l'Open de tenis taula a la ciutat de Sant Cugat, organitzada per la secció de tenis taula de la Unió Esportiva Sant Cugat. Un èxit que van participar un total de 100 jugadors. Per explicar-nos i per valorar com va anar aquesta primera edició del campionat, avui ens acompanya el Josep Anton, membre de l'organització i també guanyador del torneig en categoria absoluta, oi que sí? Correcte. Primer de tot, felicitar-te per aquest primer premi, no? Per aquest ser el campió d'aquesta categoria absoluta. Imagino que va ser difícil, no?, alçar-se amb el trofeu de campió. Sí, sí, va estar molt difícil. De fet, no tenia expectatives, em feia molta il·lusió participar-hi perquè era el primer torneig que fèiem aquí a casa. I, bueno, el nivell era alt, ja diguem, esportivament era complicat, però estar organitzant i competint alhora, doncs, sí, va ser tot un repte. Perquè comentaves que el nivell era força alt, va ser una competició bastant renyida, sí, no? Sí, sí, vam tindre tant participació com un nivell molt, molt destacable per ser la primera edició i unes dates una mica complicades amb les festes. Sí, perquè va ser el 27 i 28 de desembre, d'aquelles dates entre Nadal i... Allà, sí, de 5 dies, que era molt, molt tentador. A més, hi havia alguna competició oficial que ens restava, diguem, participació, i tot i així doncs, vam pràcticament omplir el cupo que teníem previst. Perquè i va ser tot un èxit. Va ser una competició per federats i no federats, oi? Sí, vam voler fer, diguem, compaginar les dues vessants, no? Diguem, més el tenis taula federat i l'amateur, perquè la gent del poble doncs, tingués l'oportunitat de veure com es competeix a nivell federat i bueno, a veure si s'engrescaven. Perquè aquest va ser l'objectiu principal d'aquest primer Open Ciutat de Sant Cugat? Sí, un dels objectius principals era la difusió del nostre esport. Portem uns quants anys doncs, fent tota mena de campanyes per donar-nos a conèixer. Som un esport minoritari i si no sortim nosaltres al carrer, doncs la gent no ens coneix, simplement no ve. I, bueno, i l'altre, diguem, esportivament, doncs, som un club amb bastants anys d'història, amb un nivell doncs, bastant reconegut aquí a Catalunya, i volíem doncs, fer una competició federada, no sé, algo, ja és algo a nivell personal, potser. I la idea va sorgir, us vau reunir, vam dir, mira, hem de ja crear una competició com Déu mana. Sí, portàvem uns quants anys pensant-ho ja. De fet, un any vam intentar començar-ho, però no vam preveure el temps que feia falta, per exemple, per demanar el pavelló. Doncs aquest any doncs, vam anar amb més temps, amb més previsió, el vam demanar al setembre ja per fer-ho al desembre. I bueno, doncs, començar a organitzar-ho tot, que sabíem que duria feina, però ens va sorprendre la quantitat, el volum de feina que arriba a portar un campionat d'aquestes dimensions, no? Sortir de la sala, fer-ho en un pavelló, 16 taules, diverses categories, i organitzativament és un repte. Són molts mesos, imagino, de feina per organitzar un campionat de dos dies. Sí, sí, hi ha molta feina, diguem, que s'ha de fer amb molta antelació i, bueno, i després la setmana anterior al campionat sí que ja era de bogeria. Com valores aquesta primera edició? Perquè ha estat tot un èxit, uns 100 jugadors, 150 sí. inscrits, sí. de federats, no federats. Correcte. Va estar bé, va ser un èxit, no? Estem molt satisfets, sí, sí. Ja organitzativament va haver alguna cosa que, doncs, que bueno, normal van anar sorgint imprevistos. Hem après, diguem, estem convençuts que a futures edicions doncs, això, tot això ho millorarem. Però bueno, la competició va ser fluida i a nivell de la participació doncs, estem encantats. Perquè parlaves de futures edicions, sí. Hi haurà una segona edició? Sí, sí, la idea és donar-li una continuïtat. Era doncs, fer-ho per primer cop, veure què tal anava, estem molt satisfets, porta molta feina, però bueno, val la pena. Josep, anem a parlar del tennis taula, perquè és un esport que professionalment potser és poc conegut, és més conegut sí. per la seva part d'oci, però quines característiques ha de tenir una persona per ser un bon jugador de tennis taula? Bueno, és un esport molt complet, realment es conjuga doncs, reflexes, físic, la intel·ligència, en molts aspectes. Llavors és un esport que el maco és això, que pot jugar per exemple tota la vida, vull dir, en altres esports de contacte on quan algú ja es fa arribar a certa edat, doncs, com el futbol per exemple, futbol, bàsquet, sí, tens lesions i bueno, la gent ho acaba deixant, el tenis taula doncs, veiem tots els nanos que pugen
que apreten, però veiem els veterans que no ho deixen. Vull dir, gent, llavors et trobes gent, un nano de 15 anys competint amb un home de 50 i no saps qui guanyarà, perquè potser l'altre té la joventut de cara, però l'experiència és molt important també. I l'estratègia? Quin punt d'importància té un joc com el tenis taula? Molt, molt, molt. És un esport molt ràpid, amb moltes variables, vull dir, l'efecte, la velocitat, la col·locació, tot, tot importa i tot passa d'una forma molt, molt ràpida. Aleshores, diguem, la gent que té una bona estratègia, que és capaç de llegir el rival, d'anticipar-se, doncs realment guanyen molt. Perquè aquí potser a Espanya, a nivell europeu, no, el tenis taula no està tan conegut, a l'esport rei tots sabem que és el futbol i és molt desconegut el tenis taula. Sí. Com ens vendries, Josep, als espectadors i per exemple a mi, no, a jugar a tenis taula? Quins beneficis? Sí. Home, jo els diria que és un esport molt saludable, això que et comentava, que es pot practicar tota la vida i que és un esport molt complet. És difícil, però és fàcil accedir-hi, vull dir, en seguida que comences a jugar tu passes bé, no requereix. I bé, no sé, dic que enganxa molt realment, si ho proven és com una droga. Els xinesos, no? Són els reis de l'esport actualment? Els reis són els xinesos, sí, i després dels xinesos els asiàtics en general. Aquí a Europa, com deies, no és gaire conegut, només a Alemanya o a França sí que tenen molts més federats, però en general és bastant desconegut. Per què no és tan conegut aquí? Perquè el tenis sí que es coneix, la gent segueix el tenis, a televisió podem veure tenis, però no podem veure tenis taula. Sí, a veure, és un tema que s'ha discutit molt, perquè el tenis taula doncs, sempre ha estat minoritari, li costa tal. Jo, per una banda, crec que és un esport jove, que altres esports doncs, tenen una història més llarga, i per altra banda també crec que és un esport molt difícil d'entendre si no es practica, perquè tot passa molt ràpid i llavors és complicat, hi ha punts llargs, hi ha punts espectaculars, però també hi ha punts curts en el que potser l'espectador que no ha jugat mai no entén el que està passant i llavors això és un hàndicap. Perquè, Josep, tu ets jugador del primer equip de la Unió Esportiva de Sant Cugat, sou federats, però no professionals, no? Per desgràcia, no? Sí. Llavors, ara m'imagino que esteu preparant alguna competició, algun campionat, que esteu preparant? Sí, bueno, jo jugo a Primera Nacional, al primer equip de la UESC, i bueno, ara estem just a la Lliga, diguem, acaba a l'abril o així, i després doncs, hi ha altra sèrie de campionats, diguem, campionats a Catalunya, i hi ha Opens com el que hem organitzat nosaltres, que a l'estiu són més comuns. Aquí a Catalunya hi ha bastants campionats? Sí, quan acaba la Lliga hi ha com una mena de circuit d'Opens i cada cap de setmana tens ocasió de jugar un o dos campionats, està bastant extès. Josep, perquè sabem, tots molt sabem com s'entrena, no? Un jugador professional o un jugador de futbol però també, o de bàsquet, però com s'entrena un jugador de tenis taula? Nosaltres el que fem és mecanitzem molt. Aquí bueno, el vídeo sortia abans, hi ha alguns punts en els que diguem, tires la bola expressament a un lloc per agafar ritme. Llavors, com és un esport molt ràpid, tenim que mecanitzar els cops. Després, quan competeixes, ja al revés, el que busques no és que te la tornin, sinó guanyar el punt. I després, a nivell professional, doncs, bueno, com qualsevol altre esport, s'ha de fer molt de físic, que és molt important, coordinació, equilibri, una mica moltes facetes, diguem, per... El que has dit abans, no? que és un esport bastant complet, no? Molt complet. Sí. Fa poc has participat en un concurs internacional que es diu Trick Shots. De Trick Shots, seria cops truc o cops espectaculars. Sí, explica'ns una mica què significa això de Trick Shots, perquè crec que molta gent no ho coneix. No, és una iniciativa que s'ha fet per primer cop aquest any, ho ha promogut la Federació Internacional de Tenis de Taula i bueno, per fer que un símil senzill d'entendre vindria a ser el concurs de mates de la NBA, sí. Doncs algú diguem fora de competició, no, diguem, no és esport federat, és algú més buscant la part més lúdica, més show de l'esport i a veure si ens ajudava a donar-nos a conèixer. Es va fer, diguem, a distància, cadascú podia gravar els cops així que considerés més espectaculars, els enviava a través d'internet i la Federació Internacional els publicava. Aleshores, usuaris arreu del món feien les seves votacions i bueno, vaig tindre sort perquè vaig ser el guanyador de la primera edició.
A més, amb un premi important, no? Sí, un viatge a Dubai per una setmana, tot pagat, i per veure les grand finals dels Pro Tours. Vaig tenir l'ocasió de conèixer els millors jugadors del món, parlar amb ells, i bueno, molt maco. Doncs Josep, moltíssimes gràcies per ensenyar-nos i explicar-nos què és el tennis taula. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat. I nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.